Aquest projecte de llei als ciutadans que fins ara ha estat bastant silenciat. Des de la FAPAC veiem que l'objectiu, que aquesta llei bàsicament té dos objectius. Per un costat és l'externalització de serveis públics vinculats a garantir drets fonamentals i per l'altre la de, jo li dic internalitzar, que és serveis que a dia d'avui no són serveis públics i s'estan prestant en condicions de mercat. El que pretén la llei és sotmetre'ls al règim de contractació pública per tal de fer una demanda captiva, però això sí, sense que hi hagi una política pública que els acompanyi i pagant les ciutadanes, de manera que el que estem fent és entregar una part del mercat a determinades empreses. Pel que fa a l'externalització dels serveis públics, nosaltres el que creiem, el que estem veient en aquesta llei, és que el que fa és crear el marc jurídic idoni per poder externalitzar el nucli dur dels serveis públics. Fins ara veiem que hi havia petites parts d'aquests serveis que s'externalitzaven, podem veure com alguns caps ja es nota amb la prestació del servei ja s'estan externalitzant, però el nucli dur dels serveis bàsics no s'havien externalitzat. El que veiem és que aquesta llei crea un marc jurídic idoni per tal que el govern actual o el govern de torn pugui externalitzar, pugui sotmetre mitjançant contractes la prestació d'aquests serveis en mans d'empreses privades. Pel que fa als serveis que s'estan externalitzant, veiem que passem des de serveis socials i de salut, que va des de serveis penitenciaris, serveis hospitalaris, trasplantament d'òrgans, cures, fins al Servei d'Ocupació de Catalunya, fins i tot quan ens quedem a l'atur també quedarà en mans d'empreses privades, la seva gestió. També ens estem referint als serveis educatius, l'educació infantil, això inclou P3, P4, P5, ens podem trobar aviat amb escoles públiques de gestió privada, això significaria que hi hauria una empresa externa que faria la selecció d'aquest personal i qui enviaria els docents a les escoles públiques, i la gestió pròpia dels centres educatius deixaria bastant en mans de l'administració pública. En educació també s'externalitzaria l'educació per a adults i qualsevol altre servei escolar. Una de les característiques que té aquest projecte de llei és que estableix un llistat als annexos amb uns codis que el que fa és, a part d'enumerar els serveis que s'externalitzen, utilitza codis molt amplis de manera que l'administració pugui arribar a externalitzar qualsevol tipus de servei. A més, també s'externalitzarien serveis comunitaris, socials i inclús els serveis de caràcter personal. En quant a aquesta internalització de serveis que nosaltres explicàvem, ens preocupa molt el tema, en el cas d'educació, que és el que a la FAPAC ens toca, tot el tema de les activitats extraescolars, el tema de l'acollida matinal i de tarda i el tema del temps de migdia i del servei de menjador que fins ara s'estava prestant per entitats sense ànim de lucre com són les AMPA i ara passarien a prestar-se per contractació pública i per tant es faria negoci amb aquest temps dels infants. De propostes. I aquí a Catalunya no existeix una agència alternativa independent de qui fa l'adjudicació d'aquests contractes. Per tant, el control d'aquests contractes no és possible. Per tant, no és cert que aquesta norma permetrà que empreses petites i entitats del tercer sector puguin guanyar aquests concursos públics. A part, amb tots els respectes, però tampoc garanteix que una empresa petita o una entitat del tercer sector doni millors condicions a les treballadores i als treballadors quan presta un servei. Això tampoc és cert i aquí a Catalunya, que tenim gran tradició de pimes i entitats del tercer sector, ho sabem. De fet, en l'àmbit de l'educació, aquells treballadors que estan externalitzats estan demanant contínuament que siguin contractats directament pel Departament d'Educació. Bé, un altre argument és que aquesta norma no impedeix que els serveis es puguin seguir garantint directament. I és cert, el que passa és que ho deixa purament a la voluntat política. Últimament ha sortit que l'article 3 protegeix la gestió directa dels serveis. No és cert. L'article 3 simplement el que ens està dient és que si el govern vol, podrà gestionar directament aquests serveis, però l'únic marc jurídic de referència que ens estan posant sobre la taula és la contractació d'aquests serveis. Per tant, hi ha una clara intencionalitat de sotmetre els serveis públics a la gestió privada. I per últim, ja una mica per acabar i per deixar temps... Vaig bé? Val.
hi ha un tema que per nosaltres també és molt important i que veiem que si la intenció del Parlament de Catalunya fos regular la qualitat d'aquests serveis, el que faria seria una llei integral que reguli aquests serveis, que blindi la no externalització, és a dir, que posi impediments per tal que no es puguin externalitzar més serveis públics dels que ja hi ha, que posi un procediment d'internalització de serveis i que reguli també les figures no contractuals. Ara estem sentint a parlar de que diuen que es posarà en marxa una llei de concertació. Bé, quan comencen a haver molts instruments jurídics diferents, que has d'intentar veure què diu una, què diu l'altra, evidentment això acaba triomfant la norma que vol el govern que triomfi. De manera que si es volgués realment regular els serveis a les persones, el que s'hauria de fer és una llei integral que posi límits a la no externalització, reguli aquestes figures no contractuals en casos excepcionals i deixi la contractació pública com una fórmula residual, que és cert que molts cops quan volem posar en funcionament un nou servei a vegades és necessari perquè no tenim l'expertesa des de l'administració, però sempre hauria de ser una mesura excepcional i limitada en el temps. Bé, no sé si m'he extès en el temps. Moltes gràcies. El company de